després de l'ESO, què? És una xerrada una mica adaptada per les famílies, però que en principi és la mateixa xerrada que han rebut els alumnes de l'Institut de Quiró Blareig. Com veieu, la caràtula primera és d'Expo Jove, perquè és una xerrada que es fa la setmana d'Expo Jove i els alumnes. El primer que els hi dic, no? I que us dic a vosaltres també, és que s'obre un gran ventall quan acabem quart d'ESO. I això, i els he dit que no hi ha un cataclisme, ni s'obre la terra, ni passa res. Simplement estem prenent decisions. És un moment de prendre decisió, una decisió en principi una mica important, però que en qualsevol moment es podrà rectificar. Sempre els hi dic, hi ha rectificació. No és un ens equivoquem, no ens equivoquem, prenem decisions. I prenem la decisió en el moment que la prenem i amb la informació que tenim en aquell moment. Què els he dit també? Que no passa res si comencem a caminar cap a un sentit i veiem que no és el nostre camí. Tenim 16 anys, sempre els he dit, 16 anys. Podeu modificar mil vegades el vostre recorregut. Si els hi voleu dir, aquesta setmana tenim l'exposició aquesta d'itineraris de vida que hem muntat, que és una mica perquè vegin també això, que hi ha molts camins a seguir, que no hi ha el camí A, B, C, sinó que n'hi ha molts. Llavors, què és important? No això, que poden continuar estudiant, se'n poden anar a fer batxillerat, cicles formatius, poden anar a fer ensenyaments de règim especial, què ens va passar si no provem l'ESO, també us explicaré una mica si ens trobéssim en aquesta textura, i finalment poden accedir al món laboral, els dic sempre, a partir dels 16 anys, però us podeu treballar. Vosaltres diu en quin moment i amb quina titulació. Quan amb més titulació anem al món laboral, més possibilitats d'èxit. Els dic, si vull ser mecànic, he de ser el millor mecànic i amb les millors titulacions. Per què? Perquè el món laboral actualment és molt competitiu. Llavors, ens hem de formar per poder ser els millors amb allò que volem ser. Això és el mapa actual a l'educació. Si aquests també s'espanten, és com un uau. Jo què els he dit? Que no pateixin, que ells tot just, que això és un senyor, ells tot just estan aquí baix. Dic, imagineu-vos tot el que podeu fer. Sí? Llavors, us traço alguns camins que es poden fer. Fem l'ESO, tenim la titulació d'ESO, i podem escollir si ens anem a fer batxillerat o cicles formatius de grau mitjà. Que ens anem a fer batxillerat, un cop acabat el batxillerat, podem escollir fer les proves POU i anar a la universitat, o fer cicle formatiu de grau superior, tenir el títol de superior i anar també a la universitat. Si acabem i decidim anar a fer un cicle formatiu de grau mig, quan acabem tindrem la titulació, i llavors això també us explico que hi ha un accés directe, perquè si és de la mateixa família, hi ha un 20% de places reservats per entrar directe al cicle formatiu de grau mig al cicle formatiu de grau superior. Però són un 20%, sempre i quan sigui de la mateixa família. Llavors us explicaré què són les famílies de cicles formatius. I el rest? I el rest és a prova d'accés i curs preparatori de prova d'accés. El EVAL, no? No se li van canviant el nom. No vull dir, o sigui, aquest any aquí, oi, que li han posat un nom, però vull dir que és això. Llavors, quan acaben, poden anar al cicle superior, també ser tècnic superior en la modalitat escollida, i també accedir a la universitat. Això no dic això, no? Llavors, normalment, a vegades us pregunto, quants de vosaltres voleu anar a fer batxillerat? Dic, ara ens centrarem una mica amb els que vulgueu anar a fer batxillerat. Què podeu fer, no? El que he dit abans, batxillerat, acabem, tenim el títol de batxillerat i aquí podrem anar a tornar a escollir si ens anem a fer un cicle formatiu o anem a la universitat. Què ens trobarem al batxillerat? Al batxillerat el primer que hem d'escollir és una modalitat. Aquesta modalitat, no?, serà Arts, Ciències i Tecnologia. El general, que quan posa aquí fase pilot, és molt pilot. I Humanitats i Ciències Socials. Què vol dir això? Que ja escollo una modalitat. Aquí ja m'estic encarrilant si vull anar a un grau universitari. No és excloent, ho dic sempre. Des de qualsevol batxillerat tu podràs accedir a qualsevol grau universitari, perquè va per una nota. Però què recomanem? Que estigui una mica ja relacionat, o perquè llavors amb les proves PAU hi ha unes matèries que ponderen més que unes altres. Això llavors ho explicaré. Però no és bon excloent. Això també cal deixar-los clar. Si jo me vaig a fer un social, podré entrar a una enginyeria? Sí, et faltarà coneixement, però podràs entrar-hi. Ningú et dirà que no pots entrar-hi. Però segurament no tindràs la nota perquè a l'hora de ponderar les tres matèries al batxillerat no seran tan altes. Llavors, el que tenen tots és una part comuna, que això també ho pregunten molt. Hi ha una part que no esculls.
que són totes aquestes d'aquí. Llengua catalana, literatura, no sé si ho veieu, eh? Sí, sí. No es llegeix cap, sí. O sí? Sí. Vull dir que són aquestes, literatura, llengua catalana, llengua estrangera, educació física, filologia, història, filosofia, història, tutoria i el treball de recerca. Aquí també se n'els explico, que el treball de recerca és molt important, és un 10% de la seva nota final. Llavors, que escollin un bon tema que els agradi per fer un bon treball de recerca. Un cop tenim això, què anem? A triar les de modalitats. Com que jo he triat una modalitat de batxillerat, ja tinc unes matèries que em vindran donades, que no escolliré. Que són, si faig normalment fan el social, fan matemàtiques aplicades a les ciències socials. Si fan ciències i tecnologia, fan matemàtiques 1 i 2. Vull dir, són les matèries que hauran de fer obligatoris de modalitat, que es diu. Llavors, què poden escollir? Matèries de modalitat a escollir. N'escolleixen 2 per any. Llavors, aquí què és important, sempre els hi dic. A l'hora d'escollir aquestes modalitats, és quan ens hem de fixar quin grau universitari voldrem. Perquè depèn de quina carrera universitària vulguis anar, quin grau, hi ha unes matèries que a l'hora de fer la part específica a les proves PAL tenen una nota més alta, unes altres. Llavors sempre els dic, escollim el que ens agradi, sí, però pensant també hi ha cap aquí. També els dic que a vegades és un 0,1, no? A l'hora de multiplicar un 0,1 amb un 9, potser és millor que un 0,1, ai, 0,2 amb un 3, que no ens farà mitjana. Això també sempre els hi dic, però quan anem a les proves PAL hem de ser conscients del que sabem i no sabem. Llavors, les optatives. Aquí també n'escollen una optativa per curs. Llavors sempre els hi dic que això cada institut oferta les que pot ofertar. Llavors Vilablareig no els oferten totes. Ja els veig dir, perquè te'ls van fer, oh! Dic que Vilablareig us donaran el llistat de les que sí que podeu escollir en el vostre cas. Una pregunta. Digue'm. Les comuns, sí. Per què tenen assignatures que... Bueno, és que jo soc sí. Nova en el sistema educatiu que hi ha aquí. Per què hi ha assignatures que en un moment s'ha d'anar a l'ESO? La filosofia la donen en algun curs? No. I això per què és obligatori en el batxiller quan aquesta nota... És, bueno, qualsevol nota que tu... Com es diu? Però llavors no cal que les facis a la prova PAL, perquè podràs triar història o filosofia. D'acord, però la suma del batxiller si compta sí, és el 60%, sí. Però si mai han donat filosofia, és que tinc una filla a primer, que és una, que no té. I mama, és que jo no té res de la filosofia. Sí. Entonces, qui és qui? O sigui, aquestes són les comuns. Això, el Departament d'Educació. Ja passava amb anterioritat, sí. També teníem filosofia obligatòria. Sí, teníem filosofia, jo soc de COU, de BUC, sí, però tu tenies filosofia en tercer. Sí, a tercer. Quan s'arriba a venir, però hi ha algun institut fan alguna optativa. A la Gerac. Ja, però sí, sí, fan optativa. No sé si, perquè quan té, sí, la suma el primer, segon, tercer, i després COU i la certificat. Però sí. És només és primer i segon i l'EBAU. I m'he llamat l'atenció, digo, perquè és un nom... Digue-li que podrà triar història, les proves. Sí, sí, perquè... La filosofia és important per al raonament. Sí, però com ara mateix, no és important, és la nota. La nota, m'he donat compte, ara mateix que... Ostres, és una mica... M'ha llamat l'atenció de per què és tan important la nota. Ara tinc una filla al quart, i jo, mira, tria el que tu vulguis. És el millor consell. Sí. Sempre ho dic, i amb ells els dic sempre, les assessories personals sempre és això. Tria el que tu et vingui de gust. Sí, sí. I sempre els dic, un, perquè molts és com, les sortides professionals. Dic, ja tens una vareta màgica? Dic, perquè tu sortiràs de la universitat d'aquí uns 5 anys. 4. Tu saps d'aquí 4 o 5 anys quina serà l'oferta laboral en aquell moment? Llavors sempre els dic, no escolliu per l'oferta laboral. Tampoc escolliu per el que em dedicaré, o sigui, quanta gent ha estudiat i està treballant de bé? Sempre els dic, feu l'estudi al vostre entorn, no? I l'exposició d'aquí fora ho demostra. I jo sempre els dic el meu cas. Vaig estudiar empresarials i animació turística. I estic fent de tècnica de joventut, que això m'ha portat poder arribar aquí. Perquè si no hagués tingut la diplomatura no hauria pogut accedir a aquest lloc de treball. Però els dic sempre, estudieu el que us vingui de gust. Perquè no saps mai, en aquell moment, o dic, potser us dedicareu a una cosa que ara mateix no existeix.
Quan jo ja anava a la universitat no hi havia tècnics de joventut, començaven a aparèixer. Hola, soc tècnica de joventut. Per tant, jo els he dit que a l'institut jo no em podia plantejar que seria tècnica de joventut. No existia. Llavors tu no saps d'aquí 4 o 5 anys a què us dedicareu. Llavors els dic, això és un viatge, no esteu caminant per la muntanya, jo no pujo cims. Doncs potser me'n vaig a fer l'estany de Banyoles i no me'n pujo als Àngels. Llavors que cadascú esculli allò que li sigui còmode i agradable. No pensant en un futur, jo els dic sempre, quan us plantegeu, què seré d'aquí 10 anys? I altres els vaig dir, ni jo, que tinc una feina mitjanament estable i una hipoteca, sé d'on seré d'aquí 10 anys. Llavors no podeu projectar tants anys vista. Ho per la pressió que es posen, també. Llavors molts viuen angoixats del que jo he de ser. No, tu no has de ser res, tu viu de moment. Ja seràs, de moment viu. Llavors jo, el que treballo molt amb ells a quart d'ESO i també fem una xerrada a primer de batxillerat, és això, gaudiu del que esteu fent, en el moment que ho esteu fent. I fent el que us vingui de gust. Perquè les coses ja sortiran. Si ens centrem només en una nota és quan ens angoixem. Perquè ho dic sempre, ens estem mirant els graus universitaris amb les notes de tall que nosaltres ja accedirem d'aquí 2 anys, que potser poden haver variat. Pugen, baixen. O apareixen graus. O apareixen graus nous. Sí, però tenen... Sí, sí. Moltes notes. Aquí l'única que em porta és la nota. Sí. Que sàpigues més o menys... No. Jo els dic sempre. Sí, sí. Sí, sí, sí. Millor que triïs el que t'agrada perquè segur que ho faràs bé. I trauràs bones notes, jo els dic sempre. Però hi ha gent que diu, me'n vaig al social perquè és més fàcil. Dic, això és d'aquelles coses que és mentida. A mi, que no se'm donen bé les llengües, en un social em fotré una castanya. Dic, és com pujar un Ferrari de 200. Sí, que no és il·luminat. Les comuns? Sí, les comuns les tens. Sí, sí. Sí, m'he adonat que si tu és de lletres, molt bé, però com tu saps de ciències, històries, feia de filosofia, filosofia, sí. Això és una mica... Sí. Això els sembla, vull dir que això no ho... Ja, sí. Hi ha un decret llei que diu és això. I els dic sempre, lluiteu per canviar-ho. Protesteu, feu coses per canviar-ho si creieu que no és just. Però els dic sempre que intentin gaudir del que fan. I que no es plantegin això, a què em dedicaré? A no ser que ho tinguis molt pèl, els dic, hi ha gent que ho té superclar. Jo faré medicina, o jo faré una enginyeria. Si ho teniu clar, els dic, lluiteu, endavant. I també els dic això, que la nota no sigui un impediment. Hem de ser realistes. Jo, l'última diapositiva ho torno a dir, ser realistes d'on puc arribar. Jo els dic sempre, a mi em podria encantar ser metgessa, però a mi la sang em fa por, tremolo. Pues em sap molt greu, però no puc tenir aquesta vocació, he de ser realista, no puc. Perquè la primera persona que m'entri a urgències em desmaiaré, vull dir, els hi faig conyes d'aquestes perquè vegin això, dintre una realitat, i tot, allò, somia i es complirà. Ah, no somia, treballa, imagina i sortirà, però és això, sapiguem on te puc arribar als límits. Jo els dic, tots tenim un límit i cadascú se'l coneix. També els dic, no us deixeu influenciar, a batxillar, per exemple, els hi passo un vídeo d'una pel·lícula, que ara no sortirà el nom, l'impost no. D'en Will Smith, no?, que diu que ningú et digui el que tu no pots fer. Sí? Sí, està jugant a bàsquet al nen i li diu, ai, no perdis el temps amb això que mai seràs bo. I això els hi dic, i els hi passo aquest vídeo i els hi dic, ningú us pot dir amb què tu seràs bo o no seràs bo. És tu que ho has de decidir. Perquè si no, a vegades també ja tenim l'etiqueta de... A mi no se'm donen bé els idiomes. Ja tinc l'etiqueta. Ja visc aquí. Ja no hi poso més esforç perquè jo tinc l'etiqueta. No se'm donen bé els idiomes. Saps? Fas moltes faltes d'ortografia. Bueno, potser faig moltes faltes d'ortografia i aquí m'he quedat. Ostres, potser si algú m'hagués motivat, potser no faria tantes faltes d'ortografia. Vull dir que vigilarem aquests etiquetatges de tu no pots fer això, o tu no ets bon a això... Però això se fa en l'institut i sí. Demanen els professors. Sí, sí, sí. És una mica triste, sí. Però això sí. Passa. Llavors jo els dic sempre, no deixeu que algú altre prengui la decisió per tu. Ets tu que has de veure si ets bon o ets bo. Ja, i si no ets bo... No és de... Sí. És de que un professor li digui, tu no ets bo, què fas aquí? Què? Un adult diu, ei, tira, no me pots dir això. Té un nen de 15 anys... Sí. Per això jo els vaig empoderar una mica una i intento bàstima. Això. I els dic sempre, no els deixeu etiquetar. Que els intento, que costa molt que algú això aixequi i digui, ei, però jo els animo una mica això, estigueu el que voleu ser, no us deixeu... Jo els dic, si tu una cosa t'agrada, jo els dic, jo potser havia de posar més colzes que els tres companys del cantó. Però em vaig sortir igual, potser ni estava de tal ni estava tres. Llavors jo em dic, si tu realment vols això, lluita.
posi hores, no tirem la tovallola. I si realment no ens en sortim, buscarem una solució. Jo dic sempre, depèn on te vulguis arribar, no cal fer un batxillerat. Podem fer uns cicles formatius i arribar a la universitat igual. Jo sempre dic, jo he passat per un cicle, o sigui, jo vaig fer batxillerat i us hi dic, els explico una experiència. Jo no tenia prou nota per entrar aquí a Girona. Si algú em hagués explicat la xerrada d'ahida, tu espera't que llavors entres, i jo vaig fer un cicle formatiu. Va ser la sort de la meva vida, perquè jo llavors, amb la nota del cicle formatiu, vaig entrar directe a la universitat. Perquè el cicle formatiu m'agradava, perquè vaig fer molt bones notes, i amb un 9 i pico em van obrir quasi la catifa per entrar empresarials. Entra i tant! En canvi, amb la selectivitat, a mi ha faltat 2 centèsimes, 2 centèsimes! Que si hagués esperat, hauria entrat, però bueno. Llavors, jo els dic sempre, buscar el camí que sigui còmode. També els dic, no cal fer un cicle formatiu si no ens hi veiem. Però n'hi ha molts, hi ha moltes famílies. Podem escollir si el batxillerat ens està sent complicat. Perquè a vegades això, ens obsessionem que hem de passar per un batxillerat. O no, podem passar per un cicle formatiu, tenir una titulació, tenir uns coneixements, i d'això, llavors en parlarem dels cicles formatius. Jo soc molt prou dels cicles formatius. Ah, llavors és això, les proves PAU. Tenir clar que la nota actualment és sobre 14, però aquesta nota només es guarda 2 anys, la part específica. La part comuna tu la tens a tindre sempre més, però és sobre 10. Per arribar al 14 és el que us deia les ponderacions. Que et duren 2 anys, que és això. Segons el grau universitari que vols entrar, va agradar molt que l'altre dia ens van dir que això s'ha unificat. Fa 3 anys enrere no està unificat. Cada universitat decidia quina matèria ponderava i amb què ponderava. I quan ells van dir que s'havia unificat, vaig dir que bé. Llavors tu saps que si vols entrar a fer ciències polítiques, no? Si fas economia de l'empresa, t'ho multiplicaran per 0,2. Llavors les específiques, sempre dic que es presentin a 3 i els escollen les 2 millors notes. Sempre i quan ho necessitin, jo també ho dic. Si tu vols entrar en un grau universitari que la nota és 7, 8 i tu ja el tens, no cal fer l'específica. Hem d'anar a fer l'específica sempre i quan ho necessitem. Llavors és això. Se suma i et dura 2 anys, l'específica, caduca. Caduca. Sí, sí, la nota llavors és sobre 10, la que pots recuperar sempre per anar... I després te pots presentar otra vegada? Sí. Correcte. Sí, sí, sí. La part específica perquè tu pots anar a fer un cicle formatiu i llavors presentar-te la part específica per treure més nota per entrar a la universitat. Vull dir que sí, sí. Perquè clar, el cicle formatiu, clar, el cicle formatiu és sobre 10. Llavors tu com a màxim tens un 10. Si tu vols entrar en un grau universitari que és un 12, vas a fer la part específica. Clar, imagina que has anat a fer un administratiu, te'n vas a fer economia i alguna i matemàtiques a les proves PAU d'específiques i pots arribar a tenir un 14, tranquil·lament. Sí, com que has fet coses que t'agraden, fas l'específica del batxillerat i ja està. M'he carregat el batxillerat ja, no sé si teniu alguna pregunta. No? Vale. Cicles formatius, ho dic sempre. Què té de bo el cicle formatiu? Si tu ja tens molt clar això, una mecànica, integració social, menor superior, hi ha el d'esports, hi ha 1.000 famílies, hi ha 29 famílies, de les quals 26 estan en territori gironí, vull dir que són molt privilegiats. Els tenim quasi tots, jo dic, si no entrarem a una web i ho busquem. Què té de bo? Cicle formatiu de grau mitjà, 2 anys, tinc una titulació. Ja puc anar al món laboral amb una titulació. O puc continuar estudiant, cicle formatiu de grau superior. Soc tècnic superior amb el que hagi escollit. I aquí també puc accedir al que us deia, a la universitat. Què ens trobarem a la web? Accés a la universitat. Vale. Això és una web, si voleu hi entrem, on te podeu buscar informació. O sigui, si us preocupa aquesta part, no, que estiguin fent batxillerat i us preocupa aquesta part, entreu a aquesta web i hi ha l'accés a la universitat. Que anar a la universitat, sí, us diu que les proves PAU són el 7 i 8 de 9 i llavors, ah, no hi ha... L'havies de fer més petita. Però, sí, per com ho ha fet? És que allò ho ha fet... Els 3 puntets, potser? Ah, no. No. Bueno, els 3 puntets de dalt. Sí. Veus aquí dalt on hi ha l'incògnito del Google, el cantó de ficar universitat gencat cap aquí. Sí, aquí. Més. Més cap aquí. No, cap a l'altre cantó. Cap a una mica més, una mica més. Aquí. I ara baixa el zoom. Ah, vale.
Vale, jo vull això d'aquí dalt. Sí. Vale, jo vull això. Llavors, si tenen dubtes per les proves PAU i aquestes coses, podeu anar a les proves PAU, hi ha com preparar-les, hi ha... hi havia exàmens, ja no sé on són, però vull dir que podeu, saps? Com inscriure-us, vull dir que podeu buscar informació. També he de tenir clar que si té problemes amb filosofia, que sigui conscient que quasi totes les carreres hi ha sociologia, que és la part de filosofia. És a dir, si fa un comptabilitat i finances, hi ha la sociologia de l'empresa, si fa educació, hi ha la sociologia de l'educació, és a dir, són assignatures que s'aniran reproduint. Me llama l'atenció que una assignatura que com només compta per entrar a la universitat, primer, segon, batxillerat, que aquesta assignatura no s'ha d'allunat en l'ESO. Sí. Com a coneixement bàsic. Sí, sí, sí. Igual que el primari, per sí. Sí, és molt diferent el que treballem al primari del que anem a fer l'ESO i els talents de l'ESMAL. Sí, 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 ja, però que no sé, pensava això, que se suponia. Sí. Que continuaven les mateixes assignatures, que jo què sé, igual que música, no, la té no sé què curs, sí. Però després ja... Ja està. Desapareix. Sí, perquè s'intenta normalment, segon de batxillerat, fer totes aquelles matèries que aniran a les proves PAU. Se'ls hi redueix, no fan ni educació física ni música, se'ls hi redueix això, i si els hi amplia amb matèries que llavors aniran a les proves PAU. El currículum està pensat una mica així. Sí, sí, que no. Sí. Llavors, els cicles formatius són de dos cursos, sí? La teoria de, ai, un curs, no. En queda un i està a punt de passar dos. És un problema allò de paperassa, però que... Llavors, en dos anys tenim una titulació, llavors hi ha l'opció de fer-ho un 3x2, que vol dir que en tres anys et treus dues titulacions, que és perquè com que informàtica hi ha molts cicles formatius que el primer curs és el mateix. Llavors fan un primer curs i dos segons i tenen dues titulacions. És coses bones que té el cicle formatiu. Llavors, què els dic jo sempre? Amb un cicle formatiu tu ja surts amb uns coneixements i formació per anar al món laboral. A més de temps, tens els FCTs, que són estades i formacions a l'empresa, que vol dir que tu vas a ocupar el lloc de treball que ocuparies un cop acabat el cicle. Llavors ja veus si el que estàs fent t'agrada o no t'agrada. També els he dit que, clar, que els mòduls professionals associats a una o més unitats de competència, què vol dir? Que tot està relacionat amb allò que estàs estudiant. Per tant, si tu has escollit un cicle formatiu que t'agrada, totes les matèries relacionades t'agradaran, perquè és coneixement que tu necessites. Llavors també explico que quan acabes el cicle formatiu has de fer com un treball, no? Els de batxillerat fan un supertreball de recerca, doncs si tu te'n vas a fer un cicle, si és un mitjà hauràs de fer un mòdul de síntesi, que és un projecte on tu puguis demostrar tot el que has après en el cicle formatiu, i quan tu vas al superior acabes amb un mòdul de projecte que també has de fer com una explicació de tot el que has fet. Per exemple, hi ha molta gent que en el de mecànica construeixen un cotxe, a fusteria fan un moble. Vull dir que cadascú has de fer alguna cosa que demostri tot el que has après. Llavors, el que us deia de les famílies professionals, n'hi ha moltes. Llavors, per què està les arts plàstiques, arts escèniques i esport en groc? Perquè són de règim especial. Què vol dir? Que tenen, no són cicles formatius reglats, de dos anys, això. Llavors, què vol dir? Si algú vol fer dansa, música, i tot això ha de mirar, primerament, que normalment hi ha prova d'accés, com ara aquí sempre els hi faig la conya de dir, si voleu fer esquí, ja ha passat les proves d'accés perquè ja no queda neu, així ens viuen un moment i destensionem. Llavors, els dic sempre, sobretot si estem en un règim especial, han de saber que si volen fer vela, tot això, han de fer cicle mitjà per força i cicle superior. I el requisit per entrar al superior és haver passat per un batxillerat. Per tant, jo els dic, si volem anar, podem fer el mitjà fins al batxillerat i llavors ja el tindrem per accedir al de superior. El que us deia, del cicle formatiu de grau superior sempre podrem accedir a la universitat. Amb quin avantatge? Amb els coneixements. O sigui, quan tu surts del batxillerat i fas les proves PAU, tens un coneixement, per dir-ho d'alguna manera, com neutre. Però si tu has passat per un cicle formatiu de grau superior i vas a un grau universitari, ho dic sempre, si hem anat a fer mecànica i entrem en medicina, no tindrem els coneixements per anar a medicina.
Però també si els dic ningú ens pararà, eh? És una nota de tall. Llavors jo puc venir de qualsevol cicle formatiu, però si vinc d'un cicle formatiu de la mateixa família, si he fet un administratiu i me'n vull anar a fer ADE o dret o alguna cosa així, se'm convalidaran matèries. Fins, hi ha gent que s'estalvia un any, si és realment de la mateixa família. Si és grau superior. Sí, del grau superior accedeixes a la universitat i et fan convalidacions de crèdits. T'estalvies temps i el que els dic jo ara, arribes a la a universitat amb dos títols ja, si has passat pel mitjà i el superior, si només has passat pel superior amb un, pots ja estar treballant d'això que t'agrada, seguir formant-te i entres amb uns coneixements. Que això, si ets de batxillerat, no els tens. Ensenyament de règim especial, el que us deia. O sigui, n'hi ha molts, però que s'ha de mirar molt bé si algú, que no és el cas de vosaltres dos, ningú vol fer coses d'aquestes. Els dic, si hi ha algú que vulgui fer de règim especial, és entrar a la web d'on el fan, mirar les proves d'accés, ens pot haver passat el termini, ja, i ja no hi podem accedir, llavors ens ho anotem bé per l'any següent. Llavors hi ha futbol, vela, ja, vull dir que són molt interessants, però no són de tot de dos cursos, són de períodes concrets del temps i llavors tenen aquesta titulació. Llavors també sempre dic que mirem que siguin centres adscrits, com la de la universitat també ho va dir. És a dir, hi ha molts centres privats que fan títols propis. Llavors, què passa amb un títol propi? Que quan jo vulgui accedir a la universitat o vulgui anar saltant un altre grau o alguna cosa així, no podré perquè no està reconegut. No vol dir que no tinguis els coneixements, però no està reconegut. Llavors, aquí arriba un moment que jo us hi dic, ara aquí ningú pensa en mi, però potser el juny sí, quan no ens donin el títol amb ESO. Si no ens donen el títol amb ESO, hem d'anar a buscar altres projectes. Sí, els que estan més desenvolupats són els PFI, que són Formació Professional d'Inserció. Llavors, no hi ha un ventall molt gros d'oferta si no ens entri l'ESO. Hi ha pocs cursos i molt demandats. Llavors, si ens creiem en aquesta situació, hem de començar a buscar on fan aquest tipus de certificats. Jo ho dic sempre, jo diria que aquí ho diu. No ens traurem l'ESO, abans hi havia la possibilitat, ara no. Si jo em vaig a fer un PFI, no tindré l'ESO, i que és on els dic, és important, mínim, tenir un ESO, si no ens haurem d'anar a una escola d'adults o algun lloc, però sempre els dic, la titulació de l'ESO hem d'intentar aconseguir-la. Perquè és això, hi ha la possibilitat d'anar a fer un PFI, sí, però això ens dona un certificat de professionalitat. És a dir, em diu que tinc coneixements per fer de mecànic, de fuster, de jardiner, però un certificat de professionalitat, no és cap titulació. Llavors, per buscar informació, us he posat aquesta web de triar triaeducativa gencat.cat i és tot aquí. Cicles formatius, vull dir que aquesta és molt xula per remenar. Jo dic, quan no puc dormir, ja ho dic. Tot això està quedant gravat, no? Ara ja no es pot, que abans de tercer de l'ESO podies fer la prova d'accés a cicle formatiu de grau mig? No. S'ho ha carregat. Llavors... Ara ja tornaran els contents. Veus? Vale. Llavors, el bo d'aquí és que està tot ben superposat. Si vull anar a batxillerat, clico batxillerat i a l'explicació batxillerat. Formació professional, no? Que està demanant els cicles. Grau bàsic és això, els cicles aquests, o els PFIs. Entrem aquí i hi ha tota l'oferta. No n'hi ha masses, ja us ho dic ara. Hi ha una explicació, però si us voleu passar. I llavors, a sala en fan, ara et diria el vaivent, em sembla, vull dir que no n'hi ha masses. Això és per nens que... Que no es treuen l'ESO. Que no l'han aprovat. Que no han aprovat l'ESO. Perquè la repetició? Poden repetir, però hi ha gent que els diuen has agafat els teus recursos. Quan s'acaben els recursos... Per exemple, repetidors que han anat repetint i ja està. Sí. No tenen més opció. Bueno, que no... Només pot repetir una vegada. Jo diria, sí, ara m'està posant en un aprieto, però jo diria que poden repetir una vegada. No, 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 teniu les famílies, si ja sap més o menys a quina família vol anar, el xulo és, no? Anem aquí i ens surten les que hi ha. Llavors, si entrem,
ens diu els llocs on el fan. Fitxa a l'estudi. Això és molt xulo quan estan buscant cicles formatius, entrant a aquesta web. Perquè no sé per què no s'ha obert, però aquí te surt la fitxa del cicle formatiu, de les matèries que es donen, les sortides professionals que té i on es fa. I et posa si és públic o privat. Llavors jo els dic sempre, els que busquen els cicles formatius i Expo Jove no han buscat tota la informació que tocava, poden entrar a aquesta web. I no sé per què no s'ha descarregat, però les fitxes aquestes són molt xules. Sí, vale. Llavors és això, quan hi ha dubtes, el que dic jo, el bo ara és que el senyor Google ho té tot i el GenCat també. A la nostra generació era on anaves a buscar un persona o no? Sóc les meves filles. Exacte. Ara tenim la sort que entrem al gencat.cat i ho trobem tot. És el que dic jo, i està super renovada, és a dir, si hi ha cicles nous i són, que a vegades en algun llibret imprès, en el moment de sortir el llibret no hi era i ara hi és. El xulo d'aquí al GenCat és que hi és tot. Que diu, ara se'n vol anar a fer hípica, busquem hípica, on es fa, com s'ha de fer, i el bosc és tot aquí. Llavors, el que us deia, no? Jo sempre acabo dient-los que ens hem d'informar bé, estem prenent decisions, jo els hi torno a dir, no hi ha un cataclisme, no hi ha una guerra nuclear, no ens passarà res, creu. Prendrem una decisió i si quan estem al mig fer creiem que no és la decisió correcta, la rectifiquem. Sempre els hi dic, els assajos clínics hem evolucionat perquè és marge, prova, error i tornem a començar. Doncs jo els dic sempre, reculem en el camí, mirem on no hem fet el pas correcte i el tornem a fer. No? Dic que ens hem entrebancat amb una pedra, mirem la pedra, diem, oh, molt malament pedra, la fem fora i continuem. Llavors, sempre els dic, i no us faci por, com si hem de canviar 3 vegades de cicle formatiu, o hem de passar d'un batxillerat a l'altre, no passa res. Sempre els dic, ojalà jo tornés als 16 anys de la Marta, i digues, uau, tens molt de camí, pots anar fent, eh? Perquè els dic sempre, dic, teniu 16 anys, podeu fer el que vulgueu, i tantes vegades com vulgueu. Els dic sempre, no passa res, escolliu, aneu fent, i sempre els dic que el camí us sigui agradable, jo els hi torno a dir, diguem, veieu pujar muntanyes? No, doncs no començaré per un Everest. Si tinc ganes d'anar a l'Everest, primer em començaré a entrenar. Jo també els dic, no hi ha res impossible. Puc començar-me a entrenar, pujaré als Àngels, pujaré a Sant Miquel i aniré entrenant. La neta aniré pujant. Però no puc anar el primer dia a l'Everest. Perquè no ho aconseguiré, això també els dic, hem de ser realistes, no? Hem de ser realistes. Puc entrenar-me i acabar anant a l'Everest? Potser sí. Però no puc agafar un avió i anar-me a l'Everest. Perquè no me n'en sortiré. El que estigui a 2 caminades hauré de recular. Morir equivocat? No equivocat segurament no. No tenia prou informació. Potser ningú m'havia dit que l'Everest era una muntanya dura. Però sempre els hi dic això. Dic, informem-nos, perquè potser quan comenci a mirar diré, ui, potser no puc començar per l'Everest. La gent escala, però potser no puc començar per l'Everest. Llavors sempre els hi dic, apostar per nosaltres mateixos, confiar, no els agrada dir, si jo no confio en mi, no cal que m'hi posin. També els hi dic, prendre la decisió jo. Puc assessorar-me, puc demanar opinions als pares, amics, a família, a qui vulguem. Però la decisió l'he de prendre jo. Si dic sempre, agafem 10 minuts, ens assentem a l'habitació i parlem amb nosaltres mateixos. Què vull fer jo? Què vull fer? Sempre els dic, no, la Marta què vol fer? No què creu el meu pare, la meva mare, la meva germana, què he de fer? Què vull fer jo realment? Dic, perquè potser, si ens deixem influenciar tant per el que volen els altres, potser me'n vaig a fer un cicle formatiu o un batxillerat que jo no vull fer. Però és que es pressuposa que la Marta, com que és molt bona en matemàtics, ha de fer una enginyeria. Algú m'ha preguntat si vull fer una enginyeria? Llavors vigilàvem això el que els deia, els etiquetatges. Tu ets tan bona en matemàtiques que has de fer una enginyeria. Doncs jo volia ser mestra, saps? I arribaré, acabaré sent enginyera i un dia em diran, tu què tal? Bé, jo volia fer magisteri, però algú em va dir que era bona que fes enginyeria. Llavors els dic això, que es cullin molt bé ells. Que no ens quedem a fer un batxillerat perquè el nostre amic fa batxillerat. Tu, si és el meu amic, ens veurem i farem cafès o anirem a futbol. Dic a l'inversa, jo no em vaig a fer fusteria mecànica o perruqueria perquè algun meu amic hi va. Siguem, saps? Jo els hi dic, ara sou molt amics i si realment sou amics us trobareu a fora i ja està. Però decidim nosaltres què volem fer. I això, si realment acabaran ser. Llavors us deixo aquí, no? Que l'àrea de joventut et podem ajudar, ho dic sempre, ara és el moment, spoiler de... Ai, però jo també ho fem, allò, ens hem de vendre.
no? Hi ha molts punts on busqueu informació i l'àrea de joventut n'és una. Això és el correu de joventut i el meu mòbil. I a més, els dic, em podeu enviar un WhatsApp amb algun dubte? Si hi ha algun itinerari que us heu fet i no sabeu segur si això és correcte, dic, jo tinc l'oportunitat que ho podem mirar. Si jo ho tinc clar, us el valido i dic, sí, això ho podràs fer, és viable. O no, ho enviarem a la Generalitat si jo no ho veig clar. Hi ha els assessors. I dic, jo tinc un jove que em demana això. Jo ho veig viable, ho és, no ho és? Perquè a vegades això, d'aquest cicle formatiu podré passar aquest i podré fer aquest? Que jo sempre dic, impossible, impossible, no hi ha res. Tracem el camí més correcte. Llavors, perdre anys, jo sempre els dic, oh, quan us diuen que perdreu un any, on el perdem? Els dic, busquem-el, busquem-el, busquem-el. Dic, no l'hem perdut, eh? Dic, el viureu. Sempre els dic això també. La frase aquesta, ui, és que perdrem un any. Dic, on els perdem? Algú sap on demanar els anys perduts? Així em viuen també i els dic, els anys no es perden, es viuen. Aprofiteu aquests anys, que si algú us diu, esteu perdent l'any, per guanyar coneixement. Jo ho dic, si n'hem entrat on te volíem i no tenim més opcions, doncs aquell any ens dediquem a fer idiomes. Els dic, a treure's el monitor de lleure, busquem altres opcions, però els anys no es perden, es viuen. Llavors decidim com els vivim. I tots fan, vale. Dic, bueno, si això els ja s'invitava, perquè és això, moltes vegades com, és que perdràs un any. Què vols dir perdràs un any? Com, no es perd, no? El viviu. Llavors els dic això, aprofitem, fem anglès, fem idiomes, fem cursos de monitors, busquem altres. Anem al SOC, hi ha molt d'ocupació, no? Llavors els dic, hi ha diners que venen d'Europa, que fan cursos, aprofitem-los. Llavors és això, sobretot transmetre'ls i que poden escollir. Això ho dic sempre quan faig tutories amb famílies, és deixeu que decideixin ells. Perquè els dic, si la decisió és del tot encertada, només es puguin culpar amb ells. Sí? Llavors jo sempre explico l'anècdota, jo me'n vaig anar un any a Barcelona, i us ho poden dir els meus pares, jo el primer mes trucava cada dia plorant. Cada dia, o sigui, els meus pares aquí rebien una nena plorant. Ah, vale. Que un dia baixant del tren, el meu pare m'agafa i em va dir, qui ha escollit anar a Barcelona? Jo, i em va dir, doncs tu mateixa, tu tens a les teves mans, no tornar a Barcelona diumenge. Et quedes aquí, s'ha acabat. Però no pots estar allà plorant cada dia que vols ser aquí. Tu has escollit anar un any a Barcelona. I això sempre els he dit, i què va? Jo vaig reaccionar superfàcil, i com, ho he escollit jo, he lluitat jo per anar a Barcelona, els he fet jo els números als meus pares de què els costaria tenir a Barcelona. Llavors, quan tu prens la decisió, un, la pots defensar, si no va bé, i la tiraràs endavant, perquè l'has escollit tu. Jo tenia l'opció, era fàcil, eh? Quedava aquí a Girona, deixava d'anar a la Universitat de Barcelona i ja estava. Però és això, és qui l'ha escollit, o sigui, això me'n recordo sempre, qui ho ha escollit? Jo, doncs ja està. I aleshores sempre els dic, si tu esculls, tu ho podràs defensar. I sempre els dic això, si algun pare o alguna mare no ho acaba de veure clar, que em vingui a veure a mi. Jo li diré que la decisió la prens tu. I que tens dret, i sempre dic, que enveig no utilitzo mai la paraula equivocar-se. Dic, i tens dret a fer mil coses. I els dic sempre, si els deixeu escollir enveig, no s'equivocarà. Perquè és el que ells volen fer. Les coses que no surten bé són aquelles que fan, un, per agradar algú altre, el que dic jo, que algú creu que tu has de ser enginyera nàutica. Però si realment ells s'ho pensen bé, ho mediten bé i es cullen, no s'equivoquen. Mai. I si creuen que no és el camí correcte, són prou valents, com que han pres la decisió ells, de dir-ho. Molta gent al primer any de carrera la deixa i dius, uau, has passat per unes proves pau, has plorat, has suat i el segon mes de la carrera dius, jo això no és el que em pensava. I no és un error. I no és un error. I els dic, per què vas escollir aquest grau universitari? Perquè creia, perquè algú em va dir, vale, ja està, aquesta és la solució. Creia que algú em va dir, no has escollit tu. Has escollit en base als que els altres creien que tu havies de ser. És que tu havies de fer medicina. I el segon mes de medicina és molt difícil, no entenc res, no m'agrada. Tu volies ser metge? No, doncs fora. Llavors això, hi ha carreres que l'abandonament el primer any és molt gros. I és perquè l'han escollit en base a això, el prestigi que dona el grau universitari, a què em dedicaré després? No. Saps? Vull dir, i per acontentar a l'altra gent. I és no, tu què vols ser?
I això a més els he remarcat molt i us ho dic a vosaltres com a mares, perquè sou mares, no hi ha pares, que els deixeu fer, que escollin ells, perquè el seu futur se l'han de fer ells. Estan dissenyant ells el seu futur. Vosaltres ja ho teniu la vostra oportunitat. Si creieu com jo que no van fer-ho del tot bé, no tenim una altra oportunitat nosaltres ja, però ells sí.